Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el balanç del Pla de Treball 2010 i la direcció del Programa de Solidaritat i Cooperació Internacional. En primer lloc, destacaríem la feina de cooperació directa. Com sabeu, cooperem de molt diverses formes. A vegades es tracta potser només d'una transferència de coneixement, de rebre una delegació i amb altres s'aconsegueix desenvolupar projectes molt més concrets amb els tècnics de l'Ajuntament de Barcelona, amb els tècnics de l'Ajuntament amb el qual es coopera i s'aconsegueix concretar un projecte en el qual després el posem en marxa i el financem. La cooperació directa seria, per exemple, en la ciutat de Maputo. Enguany finalment hem inaugurat el Centre Cultural Cinza. Un altre aspecte destacable seria en la ciutat de Medellín. Seguim col·laborant amb els mercats municipals. La ciutat de Medellín ens ha fet una demanda de reordenar els seus mercats municipals i en mercats municipals de Barcelona estem procedint a un projecte de transferència de bones pràctiques i que s'anirà concretant amb un projecte concret en un mercat que es diu el Mercat de Tejelos a la ciutat de Medellín. Projectes interessants, nous, seria la cooperació amb la ciutat de Tirana, la capital d'Albània, i aquí estem treballant en un projecte d'espai públic a un barri, Minepetsa, també aprofitant tota l'experiència acumulada pels serveis urbanístics de la ciutat de Barcelona. La cooperació directa no seria possible sense la col·laboració de molts departaments de l'Ajuntament de Barcelona, sense urbanisme, sense dones, sense drets civils, sense arxius, sense serveis socials, medi ambient, immigració, joventut, dona, etc. És fonamental. Tots aquests departaments, àrees de l'Ajuntament col·laboren amb més o menys intensitat. De l'altra gran pota de la Direcció de Cooperació, és a dir, la convocatòria de subvencions de Barcelona Solidària. Aquest any jo diria que hem batut tots els rècords de convocatòries possibles i de varietats de convocatòries, perquè hem introduït algunes novetats. Hem introduït el concepte de projectes plurianuals no només en la cooperació al desenvolupament, que això ja feia anys que ho estàvem duent a terme, sinó també amb els projectes d'educació pel desenvolupament, aquells projectes que es duen a terme aquí a la ciutat de Barcelona, així com també els de cooperació concertada. Assenyalar com a també un fet excepcional que per primer cop s'ha fet aquesta convocatòria de cooperació cultural, que és en col·laboració amb l'Agència Espanyola de Cooperació al Desenvolupament i la CGLU, l'Associació de Ciutats i Governs Locals Units, adreçada a ciutats. Ha sigut una convocatòria que l'Ajuntament de Barcelona ha cridat a municipis de tot el món per presentar projectes de cooperació cultural. Aquest any ha sigut l'any on la campanya dels objectius del mil·lenni creiem que ha pres més volada. L'Ajuntament de Barcelona va signar és un dels pocs ajuntaments que té un acord directe amb Nacions Unides i que som una ciutat on tenim un compromís especial en promoure els objectius del mil·lenni. Hem fet moltíssimes accions amb l'oficina dels objectius del mil·lenni, hem lligat 8 curses de l'Ajuntament amb cadascun dels objectius. Creiem que el fet que la setmana següent es desenvolupés la cimera dels objectius del mil·lenni va contribuir també a popularitzar almenys entre la ciutadania què són aquests 8 objectius i diguem-ne que això és positiu perquè en la mesura que la ciutadania coneix els 8 objectius diguem-ne que obligarà a les administracions a coordinar esforços per aconseguir aquests objectius. Seguim el pressupost que havíem presentat en l'anterior plenari d'uns 9 milions d'euros. L'execució del 2010 segueix tal i qual com estava prevista. De cara a l'any 2011 hi ha el compromís de l'alcalde de seguir amb el mateix pressupost de l'any 2010. El que passa és que en la documentació inicial d'aprovació figura una disminució del 15%, però el compromís que hi ha és, un cop aprovat, que es restitueixi la quantitat igual que l'any 2010.